I ja veieu també en imatges la Gresca Chicks, creats l'any 2003. Aquesta colla porta 25 components i el nom de la disfressa és Foc. Veieu aquesta coreografia d'aquesta colla majoritàriament juvenil del Retiro, la Gresca Chicks. Veiem el foc en aquestes disfresses i en aquest maquillatge de la Gresca Chicks. Aquest foc que ha inspirat la seva aparició en aquesta rua infantil del Carnaval de Sitges del 2019. Me tienes a buscar, ahora sí me vas a encontrar. Dime conmigo y lo que te digo, sola sin nadie más. Esta situación no me dé una explicación, no. En la baraja la reina soy yo. Pero he estado notando que estabas imaginando que yo bailaba pa' ti, dama. No, de ti yo ya no quiero nada. Yo ya no quiero nada. I en imatges ja una autèntica colla clàssica del Carnaval de Sitges, Paperets Club, en la seva colla infantil, una altra colla del Retiro. Paperets, fundat el 1988, són uns 50 components en la seva versió infantil i, com podeu veure, van de tribu esquimal aquest any, però el que no canvia és la seva cançó d'entrada en la rua, I Will Survive. I veieu també en imatges quin és el seu punt diferencial de paperets. Aquesta pluja de confeti de paperets que es van preparant al llarg de les setmanes, dels mesos previs, i que amb l'I Will Survive deixen caure els seus integrants en aquesta primera part de la rua infantil, i que a través de les càmeres de Canal Blau i per Maricel Televisió us estem oferint en aquests moments en un passeig assolellat amb 16 graus de temperatura.